Avui és un dia per reivindicar, per fer memòria i també per seguir construint un futur lliure de violències i discriminacions. Malauradament, enguany aquesta jornada a Olesa també arriba marcada per un fet que va succeir durant les festes majors. És un fet, va ocórrer una agressió transfòbica durant aquestes festes i és una agressió que demostra que encara queda molt camí per recórrer i que la lluita contra la LGTBI-fòbia no és només necessària, sinó urgent. Des de l'Ajuntament condemnem rotundament qualsevol tipus de violència i ens comprometem a seguir treballant per una Olesa segura, lliure i orgullosa. Gràcies a tothom que defensa i vetlla pels drets del col·lectiu. Olesa us necessita. I a l'atzur del Montserratí i estima't lliure, que avui llegireu el manifest i que dia rere dia feu possible aquesta lluita imparable. Moltes gràcies a totes. Avui, des d'aquesta plaça, en aquest poble que ja és casa meva, vinc a parlar-vos des del cor. No he nascut aquí i fa només 7 anys que visc a aquest poble, però us juro que el sento tan meu com si hagués crescut tota la vida, perquè l'orgull no entén de codis postals, perquè quan trobes comunitat i lluita compartida ja formes part d'un lloc. I avui, aquí, amb la meva família, amb la meva gent, amb la meva família escollida d'Estima't Lliure i Atzur, us dic, aquest poble també és nostre. I aquí plantem bandera, cridem i resistim. Els últims dies han estat durs per moltes de nosaltres. S'han dit paraules que fan mal, paraules que volen fer-nos sentir com si no mereixéssim existir. I sabeu què? Potser sí, potser sóc una trava. Però sóc una trava per tot allò que ens vol fer fora. Una trava per qui voldria que ens amaguéssim. Una trava que frena l'odi amb orgull i força. Estima't Lliure, la nostra associació, està volant alt. Aquest any hem fet un salt i això només acaba de començar. Som persones amb ganes, amb idees, amb força, amb dolor també, però que transformem el dolor en força i acció. Gràcies a les entitats del poble, als comerços que ens han recolzat, a totes les persones que avui heu vingut i sobretot a les sòcies que sempre estan. Gràcies per tot. També volem agrair a l'Ajuntament per estar fent passos endavant. Gràcies, Laia, per obrir camins. I a la Emma t'animem a posar-hi tot el cor, perquè això comença ara. Aquest coet ja ha despegat. Hem estat massa temps callades. Hem suportat assetjaments a l'escola, rebuig a casa, mirades al carrer, però ara diem prou. Ara sortim al carrer per cridar que existim, que resistim i que vivim amb dignitat. No volem només sobreviure, volem ballar, estimar, créixer, expressar-nos com som sense por. I ser lliures, ser lliures, ser trans, ser real, fa que algú em vegi com una trava? Doncs aquí em teniu, trava i orgullosa. Això no és només un dia, és una declaració de vida. I no estem soles, tenim xarxa, tenim veu i tenim carrer. Visca la lluita LGTBIQ+, visca Estima't Lliure i visca estimar-nos tal com som. Bona tarda. Per a què serveix l'alliberament? Què demaneu a dia d'avui? Podeu casar-vos, teniu drets, ja no se us considera malalts. Què més voleu? Per què heu de fer bandera del que sou? Tots aquests comentaris els hem escoltat en l'últim any. Tots tenen una resposta senzilla. La paraula orgull prové de la idea que tot ésser humà té una dignitat intrínseca i la llibertat de ser. Viu i deixa viure. Per a les persones LGTBIQ+, aquesta dignitat, aquesta llibertat, no ve donada. Encara a dia d'avui ha de ser reclamada. Avui ens agradaria ser aquí en to celebratori, però la realitat ens convida a la reivindicació i a la lluita. La LGTBI-fòbia augmenta. No fa ni una setmana que van aparèixer vídeos de contingut transfòbic gravats a Olesa. A les xarxes municipals, darrere la màscara de l'anonimat, són nombrosos els comentaris d'odi. A Catalunya, aquest 2025, s'han registrat més de 70 incidències LGTBI-fòbiques, la majoria transfobes. S'han descobert diversos casos d'esglésies i clíniques duent a terme teràpies de conversió. Veiem com les mentides s'apoderen dels mitjans, manipulen i generen odi, que ens deshumanitzen. Sabem de persones LGTBIQ+ que tenen por. Altres ràbia. A totes us diem, no passaran. La nostra existència no és debatible, és una realitat. I és plena de vida, comunitat i sí, per molt que els hi pesi, llibertat. Hem estat, som i serem part d'Olesa, de Catalunya i del món. Volem acabar amb els models imposats, acabar amb l'odi i, sobretot,
amb tot allò que ens vol amagar, retornar a l'armari. I què és l'armari? Una metàfora inventada. No és un armari el que ens oprimeix, el que ens amaga. És la por, la pressió social, la necessitat del patriarcat d'invisibilitzar i acabar amb la dissidència, sense tan sols preguntar-se què és dita dissidència. Cal reivindicar el poder transformatiu i revolucionari de les persones, de les institucions i, sobretot, de l'associacionisme i la comunitat. Volem un canvi que no és res més que ser, lliures i humanes. Sabem que no ho podem fer soles, tampoc volem. És una lluita que interpel·la tot el poble i que volem fer amb tot el poble, des de la comunitat, el feminisme, l'antiracisme, l'antifeixisme. Reivindiquem una olesa de totes, el dret a viure lliures i visibles i construir un projecte al costat de les entitats, col·lectius i veïnes, en el poble que ens estimem i que sabem que ens estima. La finalitat de qualsevol entitat LGTBIQA+ hauria de ser deixar de ser necessària, almenys a nivell reivindicatiu. Som conscients que això és utòpic. Per tant, seguirem aquí, sent visibles, demostrant que els drets humans no en tenen de banderes, ideologies i polítiques, que per davant de tot són persones, amb la mateixa dignitat que la resta, amb el cap alt i les mans obertes, treballant per una olesa orgullosa, interseccional i profundament antifeixista. Moltes gràcies.